Sant Pol de Mar, província de Barcelona, comarca Maresme, població 5.400-208 habitants. Destacat: a Sant Pol de Mar descobrim un antic poble de pescadors, de cases blanques i carrers estrets i tranquils, de cales rocoses i platges de sorra granulada banyades d'aigües cristal·lines. Fent un recorregut pels carrers esglaonats del nucli antic, gaudim del ric patrimoni arquitectònic, amb construccions modernistes com les antigues escoles, Can Planiol o Cal Doctor Roura, que mostren la gran bellesa del treball artesanal del ferro forjat. I de la rajola pintada, amb cases vuitcentistes, indianes, com Ca l'Adroer, El Pla o Can Roca Ravell, que mostren la majestuositat i la gran qualitat artística amb barreja de diferents estils i amb jardins decorats amb fonts i palmeres, al més pur estil americà, amb edificis lligats a la tradició marinera de la vila, com Can Coromines o Can Coderc, cases d'estiuejants que s'afinaren a Sant Pol, o com la Caseta del Motor, que situada a la platja de les Barques, guarda el motor que s'utilitzava per arrossegar les barques des de l'aigua cap a la sorra. Un passeig seguint la costa des de la platja de les Roques Blanques fins a la del Morer, passant per Doctor Forest i la Punta, convida el visitant a descobrir la bellesa d'un entorn excepcional. Imprescindible: passejar pels carrers de la vila contemplant les façanes modernistes, indianes, de tradició marinera, noucentistes, i gaudint dels carrers, places i racons més autèntics d'una vila marinera. Fer parada en algun dels restaurants del poble per assaborir la cuina autòctona i tradicional, basada en la dieta mediterrània i elaborada amb productes de proximitat, tant de l'horta com del mar, conreats pels productors locals i de la zona, i pescats en aigües maresmenques. Festa Major, el cap de setmana més proper al 25 de juliol.